els 12 lladres. Una vegada hi havia dos companys, l'un molt ric i l'altre molt pobre. El ric vivia de la seva hisenda i el pobre del que li queia. Quan no tenia res, que era gairebé sempre, se n'anava a la muntanya a fer llenya amb un ruc. Un dia, quan ja estava lligant la seva càrrega, va sentir soroll de cavalls. Es va amagar darrere un arbre i va veure passar un escamot de bandolers. En va comptar 12, a part del capità. Van parar davant d'una penya molt grossa. El capità cridà: «Obre't, avellana!» A l'instant, la roca es va obrir pel mig i va aparèixer una cova. Els bandolers hi van entrar i la roca es va tancar darrere d'ells. Al cap d'una estona, l'home sentia una altra veu de dintre estant que deia: «Obre't, selvatana!» El penyal es va tornar a obrir i els bandolers van sortir. El pobre llenataire s'hi acostà i estigué mirant per tot arreu, però no hi va veure ni una escletxa. Aleshores va armar-se de valor i digué: «Obre't, avellana!» I el penyal es va obrir com si res. Aparegué una cova fosca com la gola de llop. Va encendre una torxa que hi havia a l'entrada i es va fer llum. Va veure munts i més munts de joies i diners. Va carregar el ruc de monedes d'or i ho va tapar tot amb la llenya. «Obre't, selvatana!» El penyal es va obrir i va sortir tan de pressa com va poder. «Calla i tanca la porta, que ja ho veuràs!» La pobra dona obeí i va ajudar a descarregar la llenya. Quan va veure que hi havia a sota, per poc no es desmaia. «D'on ho has robat, Manel?» «Ho he pres als 12 lladres». «Però quan dormia aquí?» «Aviat ho sabrem. Ves a casa del veí i demana-li la mesura del blat». «Company, em podríeu deixar la mesura del blat?» «I tant que sí!» Digué el company, però com que mal pensava alguna cosa, va untar la mesura amb una pega enganxosa. Quan la mestressa li va tornar la mesura, va trobar una moneda enganxada a la mesura. Mai no havia vist un gra de blat tan gros i tan lluent. Ara mateix em dius d'on l'has tret. Ho avisaré a les autoritats. El company pobre no va tenir més remei que explicar-li tot, fins i tot les paraules màgiques per obrir i tancar. El company ric de seguida se'n va anar a la cova. «Obre't, avellana!» Digué, i la cova es va obrir. Semblava que es tornava boig de tantes riqueses. Va carregar les mules i quan va ser l'hora de sortir no se'n recordava de les paraules màgiques. «Obre't, palangana! Obre't, marrana!» La cova no s'obria i així va estar dient paraules fins que van arribar els lladres que el van trobar plorant a llàgrima viva. «Ja t'hem enxampat. Ahir ens vas robar i avui volies tornar. Te'n recordaràs de nosaltres». «No, no, si us plau! Va ser el meu veí Manel el que us va robar!» Els ho va explicar tot fins que els bandolers van començar a riure i burlar-se d'ell. Tots plegats se'n van anar al poble amagats dins d'uns bots d'oli que portaven sobre un carro conduït pel capità que anava disfressat de mercader. Anava pregonant: «Oli, oli, bon oli! Qui em vol comprar?» Capar va anar a l'hostal i li demanà a l'hostaler si podia deixar els bots dins del pati per si a la nit venien els lladres i li robaven l'oli. Però vet aquí que aquells hostalers havien fet plans per robar aquell oli. Amb unes agulles es van posar a punxar els bots per treure'n l'oli, però en lloc d'oli el que va sortir van ser els crits dels lladres que hi havia amagats a dins. Van ser tan forts els crits
que va acudir tot el poble i amb ells els soldats que es van emportar tots els lladres que estaven amagats en els pots, el seu capità i el company ric que també estava amagat en un sac. El company pobre i la seva dona van ser feliços i amb tants diners van comprar molts anissos. I conte contat, ja s'ha acabat.